Compromís ferm de la Generalitat Valenciana per a concloure el tram de la CB60 que afecta la Safor. Reducció d'impostos i taxes gràcies a la domiciliació de rebuig a Gandia. El Porra d'Oliva preveu 4.500 racions en les calderes de Sant Antoni. Compromís ferm i decidit de la Generalitat Valenciana per a concloure el tram de la CB60 que afecta la nostra comarca. Així ho ha deixat patent la consellera de Política Territorial i Mobilitat, Rebeca Torró, a Gandia, en una reunió a l'Ajuntament amb representants de la Federació Empresarial de la Safor i l'alcalde José Manuel Prieto. Una cita en la qual també la consellera ha avançat que la Generalitat Valenciana baralla les dates de març i abril per atindre el projecte constructiu d'esta infraestructura licitat. Un anunci que, si compleix els terminis, serà abans de les pròximes eleccions autonòmiques i municipals. Rebeca Torró ha sigut rotunda a afirmar que l'aposta per finalitzar l'autovia del Morquí és clara i per això des de la Generalitat Valenciana ja s'han destinat 168.000 euros per a la redacció d'aquest projecte. Una via que en el seu tram de la Safor també l'administració autonòmica ha invertit quasi 3 milions en manteniment des de 2019. La consellera ha dit que ha vingut a transmetre tranquil·litat als empresaris perquè l'ampliació i la finalització de la CB60 és fonamental per a vertebrar no sols Gandia amb tota la Safor, sinó també amb altres comarques. Això sí, ha afegit que estan a l'espera de la declaració d'impacte ambiental, la DIA, que ha d'emetre la Conselleria de Transició Ecològica. El que vaig a traslladar-li als empresaris és tranquil·litat, perquè ara va de veres, ara va de bo, i la CB60 va ser una realitat, tant en el tram de la Safor com en el tram de la Vall d'Albaida. I en aquest cas, en el tram de la Safor, sí que ho hem de dir clarament, estem a l'espera de que la Conselleria de Transició Ecològica ens emeta la DIA. Hem fet un llarg camí fins a arribar a aquest moment, s'ha fet el projecte bàsic que s'ha traslladat a la Conselleria, que és qui, Transició Ecològica, ens té que emetre la DIA. El compromís de la Conselleria de Transició Ecològica és quan abans anem a obtindre la DIA. Per la seva part, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha volgut fugir de la polèmica generada per la CB60, ja que diu no es vol soroll en el debat de les infraestructures. El socialista ha recordat que el consistori que hi dirigeix ha presentat al·legacions favorables de respecte i integració als municipis per on passa. No es vol soroll en el debat de les infraestructures. Al contrari, Gandia, per exemple, el projecte de la CB60 ha fet al·legacions favorables en un sentit d'integració, en un sentit de respecte als municipis per on passa, perquè no és un projecte solament d'una ciutat. És un projecte de tota una comarca i de vertebració de les comarques centrals, en la gènesi mateixa del que són les comarques centrals. Així que aquest debat públic sobre les infraestructures ha de ser sossegat i jo crec que ha de ser també fora del soroll, perquè del que estem parlant és del futur d'esta terra. Ho avançàvem esta mateixa setmana al programa L'Anàlisi, de Telesafor i Ràdio Gandia Ser. I ara els donem més detalls sobre este document estratègic i el pla especial de la xarxa d'infraestructures verdes de Gandia, que s'ha passat a la Conselleria per a la seva revisió i aprovació. La importància d'este marc normatiu és màxima, atès que compila tota la documentació existent ja sobre este tipus de qüestions referides al terme municipal i s'afegeix al Pla General d'Ordenació Urbana, amb el que el complementa o limita. Un pla per a l'elaboració del qual està necessari 2 anys de treball per part de l'Ajuntament i que posa negre sobre blanc la delimitació de les àrees per on ha de traçar-se part de l'anella verda que encara falta per executar per a completar este projecte mediambiental. Este document què és el que fa? Pues el que fa és agafar totes les figures de protecció que existeixen ja sobre la ciutat de Gandia, des del punt de vista pues, de directrius europees, estatals, autonòmiques o fins i tot municipals, les mateixos plans especials que ja havia redactat l'Ajuntament en si mateixa per protegir els espais que tenia i els aglutina o els junta, els unifica en un sol document estratègic. El director general de Medi Natural, Dani Muñoz, ha explicat que este pla especial de la xarxa d'infraestructures verdes de Gandia no suposa incrementar les àrees protegides del terme, però sí fixar les zones per on se situaran les connexions que falten de l'anella verda. Amb tot, Muñoz s'ha referit a la necessitat futura d'actualitzar la contrata de parcs i jardins, que haurà d'atendre també la gestió d'aquest espai verd de l'anella. Ens ajudarà al final, quan estigui aprovat, al model de gestió. Avui dia tenim una contrata que gestiona els parcs de la ciutat, però les zones periurbanes, el que no és estrictament parc, no està gestionat per la contrata.
Per tant, l'anella verda incorporarà moltes més zones que no estaven dins de la contrata i que quan vagin incorporant-se, vagin fent-se, s'hauran de gestionar. Tu no vas a fer una zona nova i vas a deixar-la sense gestió. Per tant, aquesta contrata anirà ampliant-se fins a ser una gran contrata com la que tenen en València, no? Per exemple. Atenció als contribuents de Gandia que no tinguen els seus rebuts domiciliars perquè poden estalviar-se diners. Com a data límit, tenen el proper 31 de gener, termini fins al qual qualsevol persona que pague uns certs impostos o taxes a Gandia pot beneficiar-se d'una reducció del rebut. En referim a l'impost de béns immobles, l'IBI, que la reducció del 3% en este gravamen que aplicarà l'Ajuntament en el següent exercici fiscal, se li pot sumar un altre percentatge, en este cas del 2%, sempre que es domicilie el pagament. La mateixa reducció del 2% del rebut serà efectiva per a les domiciliacions que s'apliquen en l'impost de vehicles de tracció mecànica o la taxa de recollida de residus sòlids. El regidor d'Economia i Hisenda de Gandia, Salvador Gregori, ha explicat que amb aquestes domiciliacions de rebuts s'aconsegueix una major eficiència en els cobraments. Oliva compleix amb la tradició i celebra cada setmana el Porrat i Calderes de Sant Antoni, una nova edició que repeteix la caracterització d'una determinada època, principis del segle XX, en la Fira Modernista. Entre els nombrosos atractius del Porrat d'Oliva es comptarà amb una exhibició de bicicletes antigues, figurants vestits d'època, atraccions i tallers infantils, mercat d'oficis, ludoteca, antiguitats, ceràmica o orfebreria. Durant tot el cap de setmana s'han organitzat tallers, atraccions, exposicions, visites guiades, menjar popular, balls d'època i concerts. La jornada del dissabte concentra un important pes en la programació. Este dia, a més del clàssic mercat, s'inclouran des de les 11 hores visites guiades pels punts més emblemàtics de la ciutat d'Oliva o l'actuació a les 21 hores del grup Convergent, amb música pop de la dècada dels 80 i 90 en la plaça Ganguis. Però, per descomptat, el dissabte ve marcat per l'elaboració de les calderes de Sant Antoni, des de primera hora del matí, i el repartiment popular de menjar des de les 13 hores, amb 4.500 racions previstes. La programació del diumenge torna a estar copada per tota mena d'activitats, encara que una de les més destacades és la celebració de la festivitat de Sant Antoni, amb la benedicció d'animals en l'ermita a les 11 hores. Poden consultar tota la programació del Porrat d'Oliva en la nostra web, radiogandia.net. I recorden que podran veure un programa especial amb el Porrat d'Oliva divendres que ve, 20 de gener, a partir de les 21:30 hores en Telesafor. La nau d'usos múltiples de Rotovà acollia ahir la jornada Parlem de Porta a Porta, organitzada per l'Àrea de Medi Ambient de la Diputació de València. Una cita on alcaldes i tècnics municipals d'ajuntaments de les comarques de la Safor i la Vall d'Albaida van compartir la seva experiència sobre la gestió de residus domèstics. Un projecte del programa Reacciona de l'administració provincial i en el qual es vol plasmar la importància d'implantar aquest tipus de recollida de residus. De la mateixa manera, esta jornada servia per abordar tants beneficis o els problemes amb els quals s'han trobat els municipis que ja ho han posat en marxa, alhora que estos resolgueren els dubtes que van plantejar aquelles localitats que ho implantaran en els pròxims mesos. La vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, ha destacat la importància de gestionar els residus, així com el seu reciclatge, tot això per a cuidar el planeta. Hem passat de voler amagar el fem baix de les catifes a voler gestionar-lo i per això la Diputació ha apostat molt per ajudar els municipis a implantar el Pla Local de Gestió de Residus. És importantíssim que conscienciem a tota la ciutadania, tant en l'educació ambiental com en els tallers que organitzem des de l'Observatori en Ruta, de la importància que té el reciclatge i que la gent es consciencie de que cada pas que fem des de les nostres cases és important per a cuidar el nostre planeta. Per part seu, l'alcalde de Rotovà, Jordi Puig, qui exercia d'anfitrió, ha ressaltat l'experiència que suposa esta jornada per a tots els consistoris i insistia en la necessitat d'incorporar en tots els municipis este format de porta a porta. A més, el primer edil afegia que és moment d'emprendre la decisió als que encara no ho han fet de separar la matèria orgànica de la forma correcta. Ens permet compartir l'experiència d'aquells municipis que ja estan implantant el porta a porta. Ens reunirem municipis de la Safor i de la Vall d'Albaida, posarem en comú els beneficis, les problemàtiques que hagin pogut tindre per a poder-les solucionar i sobretot ens motivarem perquè el porta a porta és una necessitat, és un pas que hem de donar tots els municipis i hem de decidir-nos a separar de manera correcta la fracció orgànica.
El Teatre del Raval acull demà dissabte una doble sessió del festival Hostes Jazz, un espectacle per a joves i adults, que començarà a les 19 hores amb les actuacions del grup Autòctone i de Javier Navas Quintet. El festival continuarà el proper 28 de gener. Són grups, alguns d'ací de la terra, després altres de fora. Hem fet un mix de gent autòctona i forània, com el nom m'indica, Hostes, és, que és d'ací, hostegem els de fora. Tornem a aquest concepte. Jazz, mediterrani, cançó i fusió són les grans denominacions musicals que vertebren l'edició d'enguany, que es desenvoluparan al Teatre del Raval. El Teatre del Raval fa una aposta important per la música de molts estils, per el jazz, per el blues, per música d'artistes valencians, d'artistes referents que tal vegada sense espais com el Teatre del Raval no tindrien, no, l'oportunitat de vindre. L'oferta de l'Hostes és molt bona, és un festival que porta fent-se des de fa molts anys, que ja està consolidat a Gandia. Torna el cap de setmana i amb ell una nova jornada tant en tercera ref com en regional preferent, primera o segona, i també en Lliga EVA per al primer Unis pel Bàsquet Gandia, que precisament juga demà el primer partit de la segona volta a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia contra el Lucentum d'Alacant. Partit que de nou juguen els de Alejandro Mesa amb ja jugadors recuperats d'Alejandro Vera i Joan Hernández, dos dels pilars fonamentals d'este Units pel Bàsquet Gandia, i que ho fan amb la convicció de que este any és el gran any per aconseguir l'ascens. Ja en futbol, el Club de Futbol Gandia disputa el primer partit també de la segona jornada front al Rayo i vence el diumenge a les 12 del migdia, horari que ha decidit la direcció esportiva del club sense preguntar ni a jugadors ni a cos tècnic, i que ha molestat i molt a tots ells. Diumenge a les 12, Club de Futbol Gandia afronta el Rayo i vence. I en regional preferent, dos partits. Demà, dissabte, a les 5 de la vesprada, la Unió Esportiva Tavernes rep en el Municipal Baller a la Unió Esportiva Carcaixent, i el Club Esportiu La Font juga també demà dissabte a les 5:30 de la vesprada en La Plana, front a l'Ontinyent.